Covid als ports. S'incrementen els casos a la província de Castelló i també ho fan a la comarca dels ports. A hores d'ara, segons Conselleria i fons municipals, 7 municipis de la comarca compten amb algun positiu. Un dels més afectats seria Morella, amb 6 casos procedents de menors de 12 anys. Aposta pel patrimoni. El castell del Baró d'Herbers inicia una nova fase d'actuacions per consolidar i rehabilitar aquest monument declarat bé d'interès cultural. Amb un pressupost de 45.000 euros, estan reparant els murs i el pati d'armes. Balanç de l'any. La colònia forcallano catalana ha celebrat la seva assemblea anual per fer un repàs de les activitats que s'han portat a terme en l'associació durant tot l'any, que a l'agost celebrava el seu 65 aniversari des de la seva creació. Ioga per la Palma. Morella solidaritza amb l'illa de la Palma en diferents iniciatives per a recaptar diners. Una d'elles, la classe de ioga impartida per Mara Ribas, on s'han recaptat 200 euros que l'Ajuntament de Morella destinarà als afectats pel volcà de Cumbrevieja. Vallibona enregistrava ahir 16 graus com la temperatura més elevada dels ports, mentre la temperatura mínima anotada ha estat aquesta matinada a l'Observatori de Coratxà amb 2 graus. En l'espai del temps ampliem les dades a més de la previsió per als propers dies. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 3 de novembre. Comencem. Els nous contagis segueixen augmentant tant al País Valencià com a la província de Castelló, però també ho fan a la comarca dels ports. Així és, un dels més afectats seria Morella, que compta amb 6 positius que també afecten al Col·legi Mare de Déu de Vallibana a menors de 12 anys. El municipi d'Herbers també compta amb nous contagis que s'han produït en les darreres hores. Tant a Herbers com a Morella s'han detectat nous casos de coronavirus en les últimes hores. A la localitat herbesenca es tractaria d'un brot familiar i el consistori ja ha enviat als veïns un comunicat demanant precaució i mesures de seguretat. A Morella també hi ha nous contagis que, a més, afecten el Col·legi Mare de Déu de Vallibana amb l'aïllament d'alguns menors que, recordem, no estan vacunats en tindre menys de 12 anys. Fa uns dies comptàvem en 13 positius i ara, en aquests moments, les dades actualitzades són de 6 positius. Cal dir que la majoria de les persones que estan diagnosticades anteriorment han sigut donades d'alta, però ahir mateix es van produir la detecció de diversos positius més, no? I això ha fet que de 13, en lloc de passar a 0 o a 1 o 2 positius, estiguem en 6 positius. Des del centre de salut, i aprofito per a traslladar-ho, en recorden la importància de la vacunació d'aquelles persones que encara no s'han vacunat, traslladar-los, no?, la importància de la vacunació per la seva seguretat i per la seguretat dels demés, no?, perquè, com s'està demostrant, la vacunació no sols ajuda a que la transmissió sigui menor, sinó que, sobretot, el més important és que l'afecció del coronavirus sigui menor, no? Que això és el que volem, no? En aquest virus haurem de continuar convivint, però l'objectiu és que no tingui una afecció tan gran a la salut de les persones i el que repercuteix, evidentment, en el col·lapse hospitalari. El fet és que les xifres ja fa uns dies que es van tornar a disparar a la comarca dels Ports, on actualment la Conselleria de Sanitat dona 11 casos a Morella, que ara serien els 6 que ha dit el primer edil, 3 a la Todolella i a la Mata, 2 a Cinctorres i 1 a Forcall i Vilafranca. Aquestes xifres segueixen en el patró que porta la província de Castelló, amb incidència de 147 casos per cada 100.000 habitants, sent actualment la més afectada de tota Espanya per aquesta nova onada del coronavirus, que a priori hauria de passar sense més importància amb la vacunació ja pràcticament finalitzada. Tot i això, continuen havent-hi adults sense vacunar que en alguns casos estan darrere dels nous brots. Així, i durant els 3 dies del pont de novembre, la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha notificat 672 nous casos de coronavirus, 184 d'ells a la província de Castelló, que són, fins i tot, 2 més que Alacant, que té el triple de població que la nostra província.
D'altra banda, s'han registrat 674 altes i els hospitals valencians tenen actualment 222 persones ingressades, 47 d'elles a l'UCI. A la província de Castelló augmenten fins a 65 els hospitalitzats, 6 en les unitats de cures intensives. El Castell del Baró d'Herbes ha iniciat la seva segona fase d'actuacions en l'exterior del monument amb un pressupost de vora 45.000 euros procedents de la Conselleria de Cultura i la Diputació de Castelló. S'estan reparant i consolidant els murs i el pati d'armes. Des del consistori esperen que en un futur es pugui actuar en l'interior i així potenciar el seu patrimoni. Estos dies ha començat a Herbes la segona fase de la restauració del Castell del Baró. Esta obra es centra en la reparació i consolidació de l'exterior de l'edifici amb atenció als murs i al pati d'armes. Este és un projecte a llarg termini per al poble i els treballs es van realitzant a poc en diferents fases. Ja van començar ara fa una setmana i algo, i bueno, pues és una actuació prevista pues, de anar rehabilitant a poc pues, el castell del Baró d'Herbes. Els esforços estan centrant ara en diverses zones. S'està treballant al pati d'armes, on ja es va actuar en el passat, i en murs de l'exterior del castell. Estos treballs permetran evitar el desprendiment que afecte a algunes teulades d'edificis propers. Actuarà en diversos llocs del castell. S'actuarà al pati d'armes, s'acabarà de consolidar l'actuació que se va emprendre l'any passat d'un muro, i s'acabarà de consolidar i s'acabarà del pati d'armes, doncs ja pràcticament se quedarà tot en bones condicions. A part, doncs, l'any passat també vam descobrir un tros d'empedrada, doncs aquesta empedrada també se restaurarà, se deixarà com toca restaurada i bueno, la part lateral que no ha eixit res més, també s'ha fet els seus treballs arqueològics i tot el que corresponia i bueno, doncs això se deixarà doncs, ja tot arreglat i tot bé. També l'entrada del pati d'armes, doncs, també la coronació, doncs, també se quedarà ja tota ben sujeta i sense vegetació. I després la part del saló del d'Elme, pues, la coronació de part de dalt, que tenim molts de problemes de quan de desprendiments i mos està enxafant teules als edificis laterals, pues això també se consolidarà i s'evitarà pues, que caiguen ja pedres i que puguem tindre entrades d'aigua en aquests teulats. Aquestes actuacions s'han pogut portar a terme amb el suport de la Conselleria de Cultura i el Pla 135 de la Diputació Provincial en un pressupost de vora 45.000 euros. L'import que ens subvencione tant per part de la Diputació de Castelló en el Pla 135 com per part de la Generalitat Valenciana, del Departament de Cultura, són un pressupost total de 45.000 euros. Amb els treballs que s'estan duent a terme actualment, tot l'exterior del castell quedarà restaurat. En el futur es planteja actuar a l'interior de l'edifici, on queden moltes coses que reparar per a finalitzar el projecte. L'edifici està prou ben consolidat, pues bueno, ara n'hi hauria ja que actuar sobre dins. No té cap problema ja l'edifici de que pugui caure ni n'hi ha cap altra part perillosa, però bueno, per dins sí que n'hi ha moltíssim per fer. Per la part de dins del castell pues, és un edifici molt gran i per dins pues, n'hi ha molt per arreglar, per consolidar i per fer. Herbes aposta per mantindre i potenciar el seu patrimoni amb aquests treballs al castell del Baró d'Herbes. El servei de teleassistència renova i introdueix nous dispositius d'enllaç per als usuaris. Els nous aparells permeten connexió via mòbil sense dependre de les línies fixes. Treballadors de la Creu Roja han presentat a Morella novetats en el servei de teleassistència. Es tracta d'un nou dispositiu que s'ofereix com a alternativa als que s'empren actualment per a gestionar l'atenció de les persones majors. Aquest nou aparell fa ús de targetes SIM per establir la connexió, evitant haver de dependre de la xarxa de telèfon fixe. Els usuaris no notaran cap canvi en el funcionament diari. Las novedades es que hace un tiempo el servicio de teleasistencia se necesitaba una línea de teléfono fija para que funcionase. Entonces ahora traemos un dispositivo GSM en el que ya lleva una tarjeta incorporada, entonces no hace falta que tengan ni línea de teléfono fija o que tengan que llamar a una compañía para darse de alta y poder tener el servicio. El funcionamiento es exactamente el mismo, el terminal es exactamente igual y con su colgante, la única diferencia es esa. Amb l'arribada de les noves tecnologies, cada cop són més els consumidors que opten per no contratar una línia fixa de telèfon.
Així, amb aquesta alternativa es permet més flexibilitat a l'hora de contractar serveis. A més, el dispositiu nou és portàtil, el que permet fer-ho servir en segones residències o a l'anar de vacances. Porque si alguien se tiene que dar de alta en una compañía de teléfono para poder tenerlo, pues se puede ahorrar ese gasto. Y luego, aparte, también otra ventaja que tiene este dispositivo es que la misma persona usuaria, si se tiene que ir una temporada a vivir a otra provincia, a otro municipio de Castellón, se lo puede llevar y conectarlo a la luz sin problema. Una altra característica és que aquest apareix empra unes targetes denominades SIM globals, el que permet que si l'operador no ofereix cobertura en un lloc determinat, els aparells poden agafar-la d'altres connexions per a no perdre el servei de teleassistència. Claro, aquí sería que hubiera algún problema de algún apagón, pero en principio no tiene que haber ningún problema. Luego, con el tema de la cobertura, sí que existen también, aparte de la tarjeta que os he comentado antes, unas tarjetas que le llamamos SIM globales, que en caso de que no hubiera cobertura con una compañía de teléfono en concreta, pueda coger la señal de otro satélite y le da cobertura sin problema alguno. Morella compta amb uns 70 usuaris del servei de teleassistència. La Creu Roja gestiona aquesta prestació amb dues persones administratives i dos instal·ladors, mentre que entre 40 i 50 operadors s'encarreguen d'atendre telefònicament les 24 hores del dia 365 dies a l'any. Les obres del carrer Zaporta ja han acabat les instal·lacions de les canalitzacions del clavegueram, de l'aigua i la llum. Des de la regidoria d'Obres i Manteniment de Serveis Urbans i d'Aigües de Morella s'ha informat que aquest dijous el subministrament d'aigua estarà tallat a partir de les 10 del matí per iniciar la fase de les connexions d'aquests subministraments als domicilis. Ens trobem en la fase de que ja van a connectar-se el que seran les connexions d'aigua als domicilis. No? Per això, este dijous, dia 4, hi haurà un tall del subministrament d'aigua que afectarà si als carrers, als veïns del carrer Zaporta i del carrer Pare Ramon Querol, per tal de que l'empresa d'aigua es pugui procedir a aquestes connexions, a fer aquestes connexions que donaran aigua ja als domicilis, i una vegada fet aquest pas ja estaran tot el que són les tuberies, ja diem, d'aigua, de llum i de clavegram, totes ja col·locades i ja se prepararà tot el carrer, es començarà a tapar el carrer per a procedir al formigonat el proper dilluns. A partir del proper dilluns ja s'hormigonarà tota aquesta primera part i donarem ja per conclosa aquesta primera part de l'obra. No? Després ja se continuarà en la part posterior, que ho han fet, recordem que ho han fet en dues bases, primer este primer tros d'ací i després el segon per evitar que tindré molt de temps el carrer obert. No? Ho fem en dues fases per a evitar que per les pluges o pel mal temps se vegui perjudicat. No? Entonces, ara s'ha fet aquesta primera part que ja s'hormigonarà a partir del dilluns i després ja continuaran les obres en la segona meitat de lo que se té previst en el projecte. La colònia forcallano-catalana ha celebrat aquest cap de setmana la seva assemblea anual. En el conjunt d'actes hi ha hagut temps també per a presentar la revista número 6, Papers dels Porcs, on apareix l'article Colònia forcallano-catalana, 65 anys de camí, i fer una petita degustació de pernil de la Todolella. La colònia forcallano-catalana ha celebrat la seva assemblea general en la qual han fet repàs de les actuacions desenvolupades durant el 2020. En la sessió també s'han plantejat possibles activitats de cara als pròxims mesos, com per exemple una mostra sobre José Peñarroya. Estem pensant en fer una exposició o un treball sobre José Peñarroya, un ninotaire que va treballar molts anys a Catalunya i que també se sentiria orgullós de ser forcallà. Tot i que aquest any ha estat molt marcat per la pandèmia, des de la colònia asseguren que el balanç és positiu, ja que durant l'estiu, sobretot a l'agost, han pogut celebrar el seu 65 aniversari i organitzar diferents activitats. Com a mínim van quedar satisfets per la participació de la gent i la implicació de les entitats de Forcall en celebrar el nostre aniversari, el 750 de la Carta Pobla i altres efemèrides que eren interessants de celebrar. Encara que es va celebrar a nivell oficial i no a nivell popular, com voldríem també, però vull dir, ho hem de deixar per més endavant. En l'acte també s'ha fet entrega de la insígnia d'argent i nomenament de president emèrit a Ferran Sales Busquets. Este és l'aniversari dels articles del Temps publicat al Misgargis. I, clar, un article no té molta importància, però un article sobre el Temps vol dir que hi ha una persona que cada dia està mirant el pluviòmetre, la temperatura, està mirant els núvols
i això va sortir reflectit al Misargis. No és un article que l'escric una vegada al mes. No. Donat que la situació sanitària encara no permet fer menjars populars, en acabar l'assemblea tothom va poder gaudir d'un tast de pernil de la comarca, en aquest cas de Todolella. Una iniciativa per a no perdre els costums d'aquesta trobada anual i alhora per a posar en valor els productes comarcals. Este pernil és bueno, el tallem en concret des de la Todolella, perquè bueno, mos dediquem, jo sóc xarcuter, porto 42 anys treballant a Barcelona, tinc una xarcuteria al barri de Gràcia, vale? Del qual també estic, bueno, a part de tenir pernils ibèrics, formatges, una sèrie de coses, i el que és una xarcuteria. Una jornada de trobada on, un any més, s'ha posat de manifest el seu principal objectiu, fomentar la divulgació de la història, així com de la cultura i els costums de Forcall i la comarca dels Ports. Morella destinarà 200 euros a les persones afectades pel volcà Cumbre Vieja gràcies a les donacions dels veïns i veïnes de la localitat que van participar dilluns en la classe solidària de ioga al Centre Lúdic i Esportiu Jaume I. La iniciativa ha estat impulsada per la monitora de ioga Mara Ribas amb la col·laboració de l'Ajuntament. Des que el volcà de la Palma va entrar en erupció, milers de persones s'han volcat en ajudar als habitants de l'illa Canària que estan vivint aquesta terrible situació amb diferents accions solidàries. Accions solidàries que han arribat fins a Morella, on aquest dilluns els veïns i veïnes mostraven un cop més la seva generositat i solidaritat participant en una classe solidària de ioga per a recaptar diners per als afectats de la Palma. Una idea que va sorgir de la professora de ioga de Morella, Mara Ribas, amb col·laboració de l'Ajuntament. Surgió viendo la tele, las imágenes que salen del volcán y las distintas iniciativas que salía también de la gente. Entonces pensé, bueno, pues yo qué puedo hacer, pues yoga. Y propuse yoga al Ayuntamiento, les pareció bien y entonces pues ha surgido de ahí no otra cosa. En total s'han recaptat 200 euros. Ara l'Ajuntament serà l'encarregat de transferir aquests diners als consistoris dels municipis afectats, juntament amb la resta de recaptacions que han aconseguit a través de diferents iniciatives. L'Ajuntament, en la cuenta que tienen, lo ingresarán y será pues lo que se dona de yoga y también otra compañera que hace también otra clase, lo que también se dé de esa clase. Y no sé si también pues de distintos sitios que han ido haciendo quizás distintas actividades. I és que aquesta no és l'única iniciativa que s'està duent a terme per ajudar als habitants de La Palma. A través de l'Associació de los Pueblos Más Bonitos d'Espanya, l'Ajuntament de Morella també ha posat a la venda samarretes solidàries. Els diners recaptats s'ingressaran als comptes de Cabildo de La Palma i des d'aquests cobraran les necessitats de les persones afectades. La lluita contra la violència masclista ha estat acte principal a Sorita, on el projecte Puertas para Dentro ha reunit a veïns de totes les edats per a conscienciar envers aquesta lacra social. Allí, mitjançant unes portes físiques, es poden escoltar converses en un entorn de violència de gènere per a conèixer què sent una persona en una situació així. Sorita ha viscut una jornada de conscienciació envers la violència de gènere, on han pogut assistir tots els veïns de totes les edats. Allí, mitjançant una representació teatral, des de la companyia Projecte Caravana han explicat com de greu és aquest problema i tot el que porta darrere. Una activitat interactiva dins del marc del Pacte d'Estat contra la violència de gènere. Aquest projecte és per a tots els municipis de l'estat espanyol i bueno, en aquest cas hem vingut aquí a la comarca d'Esports a fer este cap de setmana en diferents pobles doncs, l'activitat. Ja vam estar l'any passat a Vilafranca i bueno, doncs explicar-vos un poc que és una instal·lació interactiva on muntem, com podreu veure, 5 portes i en cas que una de les portes doncs, hi ha una història, no? Retrata una història en format de radioteatre, la gent para l'orella a la porta i escolta diferents converses que passen a dintre de les cases. No? Aquestes converses després ens porten a un foro de debat, a una discussió en cadascun dels pobles per a un poc desgranar i poder valorar en quin punt estem en quant a aquest tema tan complicat com és la violència de gènere. Aquest projecte vol crear consciència social per erradicar la lacra de la violència masclista, però no solament això, sinó ensenyar i mostrar com una persona pot arribar a viure aquestes violències físiques o verbals. Un dels punts principals és saber com viu una persona aquest problema.
El proyecto de Puertas para Adentro, bueno, además tiene un objetivo claro, que es el de crear una conciencia social y una responsabilidad comunitaria frente a esto de la violencia de género. Pero además, bueno, pues utilizamos herramientas que tienen que ver con la educación emocional, y el propio nombre, ¿no?, de Puertas para Adentro no solamente pone el foco en lo que pasa dentro de las casas, sino también en lo que nos pasa de la piel hacia adentro, es decir, en nuestro mundo emocional, para poder entender por qué podemos llegar a vivir este tipo de relaciones y de vínculos. En el cas de Sorita, el que passa a tots aquests municipis, hi hagué una gran varietat d'edats en els assistents, el que fa més interactiva l'activitat per la visió i l'experiència de cada una de les persones. Tenim en este projecte dos formats, el format per a poble, on se genera un debat molt interessant, perquè ara mateix tenim aquí a Sorita, doncs hem vist xiquetes de 14-15 anys i fins i tot tenim senyors i senyores de passats 80, no? Aleshores, bueno, pensem que això se dona poc, no? Discussions d'un poble de per a un tema tan complicat. I després tenim este projecte també adreçat per a instituts directament, on van fer a la comarca del Matarranya un projecte de radioteatre i escriure les històries amb els alumnes de l'institut, i anem a diferents centres per a oferir també el que és l'activitat i la reflexió necessària, no? Allí mateix, en la Casa de la Cultura, els veïns i assistents van poder escoltar les converses darrere les portes i extraure les seues pròpies conclusions del que passa portes cap endins. Dues pandèmies uneixen a la història del soldat, una adaptació d'una obra teatral d'Igor Stravinsky que s'ha representat a Morella. En la seva estrena en 1918, la grip espanyola va troncar ja la seva representació i ara ho ha fet la pandèmia del coronavirus. La gira s'havia de fer ara just fa un any. La història del soldat ha passat per Morella amb un nou format que mescla el cinema, el teatre, la música i la narració. Aquesta adaptació d'una obra teatral d'Igor Stravinsky arribava a l'Espai Firal després de superar la pandèmia del coronavirus, parlant de la Guerra Mundial de 1918. A més d'adaptar-se al valencià, també ho ha fet al context actual. El més curiós, que quan es va estrenar per primer cop, també hi havia una pandèmia. En 1918, quan se va composar l'obra, quan se volia estrenar en l'any 20, estaven en plena crisi de la grip espanyola per Europa i va haver d'ajornar-se i no se va poder ni estrenar, no? El propi Stravinsky dirigint la producció, i ens va agradar recuperar això perquè era molt, molt semblant el que estàvem vivint i va ser un poquet el motiu, no?, de per què recuperàvem la història del soldat. L'obra arribava a Castelló ara fa un any i no es va poder continuar realitzant per la Covid, i ara arranca de nou una nova gira. Aquest format el vam fer per exterior, hem reduït per tota la Covid, i el vam estrenar en plena tercera ola a Castelló, i a partir d'ahir, doncs, el vam encapsular, el vam programar per estiu. Bueno, vam vindre dos zones més de Covid, dos onades més, i vam suspendre dos o tres actors. Ja per fi, doncs, ja tenim quatre actuacions a vistes, hem pogut reprogramar la mini gira que teníem entre cometes per la província, i aquesta és la primera de totes. Les adaptacions de l'obra han estat diverses, però què té aquesta de única? Que està realitzada en valencià. N'hi ha hagut prou adaptacions, en aquest cas les imatges que podem veure és uns dibuixos animats, no? Una animació que es va dur en els anys 80 als cines, bueno, als cines, no va arribar als Estats Units, no va arribar, va ser un treball en forma de cinta en aquell moment, no? Però sí, s'han fet moltes adaptacions, però textos en valencià és molt infreqüent, sí que hi ha dos o tres obres de referència, però aquesta adaptació és completament nova. I a banda que és la música contemporània, és a dir, música més de vanguardia de fa 100 anys, és més complicat sentir, perquè és, no sempre se programa per la dificultat que costa arribar al públic, és un poquet més especial la música de vanguardia, de les vanguardies de principi de segle, i llavors, pues, tot això fa que sigui difícil veure aquesta obra o portar-la a representar. A més, el director explica que el públic assistent, tot i satisfet, ja que per als més menuts és com anar a veure una pel·lícula, però per als més grans es converteix en una història per a reflexionar. Un soldat que torna de la guerra i que canvia el seu violí, que és la seva, el punt de fuga de les seues emocions, per un llibre que predeix el futur,
i gràcies a aquest llibre pues, se fa milionari, claro, perquè pot saber, pot avançar-se a tot, no? Però això ha sigut a canvi de perdre el violí representa la seva ànima, és a dir, i al final és aquesta lluita entre el que ens fa lliures però no ens fa rics, no? I el que ens esclavitza però ens fa rics. Tot això en un context de pues, com he dit, de la Guerra Civil Espanyola, de bueno, un poquet, una sèrie de coses que se van filant fins al final de la història, de la trama que no s'ha resolt tot. La meteorologia deixa aquest dimecres una jornada variable i amb lleugeres precipitacions matinals poc destacades. Dia de núvols i sol amb vents deserts, fluix o moderat i temperatures en descens. I així acabem avui, però Nord, la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 99.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! La meteorologia deixa aquest dimecres una jornada variable i amb lleugeres precipitacions matinals poc destacades. Dia de núvols i sol amb vents deserts, fluix o moderat i temperatures en descens. En aquesta jornada destaquen els valors de Vallibona que han arribat fins als 16 graus com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a la Tinença, a l'Observatori de Coratxà, amb 2 graus. Per a demà es pronostica un dia molt similar i amb vents deserts. Les temperatures continuaran baixant tant en màximes com en mínimes. Podria ser una jornada més ennuvolada pel matí i assolellada a partir de migdia. El vent deserts i les temperatures en descens, sobretot les mínimes per al tram final de la setmana, poden marcar l'horatge dels propers dies.